Dir que no costa. Associem la satisfacció a la felicitat. Quan és que estem contents? Quan allò que volem pot ser. Com que ens agrada que els nostres fills estiguin contents, tendim a concedir allò que ens demanen, però dir que no és molt important. Cal fer-ho perquè aprenguin a suportar la frustració, a autorregular el desig i, finalment, per poder-los ensenyar que no és més ric qui més té, sinó qui menys necessita. La millor manera de dir que no és fer-ho amb tranquil·litat i frescor. Si ho fem amb sentiment de culpa, com si ens sabés greu que haguem de dir que no, els fills detecten aquesta intranquil·litat i el que fan és pressionar per intentar obtenir allò que volen.